Cada dia els humans mirem més cap al futur. Alguns creuen en l'horòscop, altres en la ciència. Però què en sabem del nostre passat? Precisament la ciència ens ajuda a conèixer-lo. Gràcies a les troballes de restes paleontològiques al barranc de la Boella, viatgem aproximadament 1 milió d'anys enrere per conèixer com vivien els primers humans del Camp de Tarragona. Per començar, ens hem d'imaginar un paisatge del tot diferent, un delta amb zones d'estuari i un bosc de ribera proper. Com a eix principal, un riu francolí cabalós d'aigua dolça, envoltat de juncs i vegetació abundant, però també de fauna de tot tipus. I com ho sabem, això? Bé, el jaciment és una allau de sediments fluvials de 9 metres d'alçada. Doncs gràcies a l'anàlisi de sediments, sabem que es tractava d'un període interglacial. Els pòlens o les restes de microfauna, com les dentetes dels ratolins, poden donar molta informació sobre el període de les restes. Però això no és tot. L'any 2006, durant una classe pràctica del màster d'Arqueologia, el professor Josep Valverdú es va adonar de la presència de restes òssies. El 2007, un any després, es confirmaria amb la troballa de 2 grans parells de defenses de mamut a 2 nivells diferents. Aquestes defenses pesen uns 300 quilos i podem calcular que provenen d'un mamut d'unes 10 tones de pes, una bèstia formidable. Tot i l'envergadura i l'espectacularitat de les peces, és un altre l'aspecte clau de la troballa. Juntament amb les defenses, hi havia restes de destral d'esquist que permeten deduir que la bèstia va ser caçada. Tot i encara no haver-ne trobat restes, això és un senyal irrefutable de l'existència d'humans a la zona. Però és que aquests no són els únics senyals que ens fan deduir la presència d'homínids per la zona, sinó que el mateix any, el 2007, es van trobar nombrosos exemplars d'indústria lítica que van marcar la diferència. Eines fetes de sílex, quarsita, quars i esquist. La indústria lítica ens ajuda a entendre com era la tecnologia primitiva d'aquells homínids. Quines eren les eines amb què caçaven, tallaven i polien. Des del 2017 s'estan continuant les excavacions arqueològiques. Aquestes permeten ampliar el registre lític amb abundants eines fetes principalment de sílex. També s'hi estan trobant evidències faunístiques abundants i diverses, amb ossos llargs de mamut i una mandíbula de felí de dents de sabre com a principal protagonista. A finals de 2023, per tal de conservar, exposar i donar a conèixer les restes originals del barranc de la Boella, s'ha creat el Mamutus, un centre d'interpretació a la Canonja, a 15 minuts caminant del jaciment. Es tracta d'una exposició immersiva destinada al turisme cultural i familiar. D'altra banda, cal saber que la institució responsable de l'excavació i la investigació ha estat l'IFES, l'Institut Català de Paleoecologia Humana i Evolució Social. La institució valora positivament tenir un jaciment tan valuós a Catalunya. És que veritablement es tracta d'un jaciment potencialment important internacionalment, ja que aporta coneixement en relació als inicis de les dispersions humanes a l'època a Europa. I si bé és cert que les restes humanes del Paleolític són escasses a tot el món, els científics de l'IFES confien trobar-ne en un futur en aquest mateix jaciment. Cal que tinguem clar que entendre el passat ens ajuda a comprendre el present per fer prospectiva de futur.